Hola, som de Singletons I som un grup de rock de Barcelona. Cantem en anglès. El grup va començar fa uns 5 anys, van començar Uri I Marc I vam començar en principi, bueno, van començar en principi intentant fer un grup de versions. Després van contactar amb mi I vam quedar I la cosa es va disparar ràpidament per... I va sortir un grup de lo que som ara, de cançons pròpies. El nom de la banda va vindre perquè quan vam començar érem uns pobres desgraciats I estàvem els tres sense nòvia. Ara hi ha dos dels... Bueno, ara mateix tres dels quatre que estem sense nòvia. I llavors de la paraula anglesa single vam dir, doncs ens podíem dir de Singletons. Abans hi havia altres noms com Jinkers, els Pamphlets, però realment no era un nom que ens acabava de convèncer. Llavors, doncs... vam optar el nom aquest, Singletons. Hasta ahora hemos grabado un EP, en Blind Records y luego hace unos 6 meses hemos sacado un disco que lo grabamos en Musicland y ahora por ahora estamos preparando lo que será nuestro segundo disco. Bé, l'escena underground musical a Barcelona és bastant dura, és prou dura. O sigui, et té que agradar molt la música I estàs bastant per l'amor a l'art. El problema ve bastant del públic, que la gent, en lloc d'escoltar, d'anar a un concert I escoltar música perquè és música, si ningú sap qui ets, no et van a veure. O sigui, comencem per aquí. Toquen The Singletons, el Sidecar, I va. Nosaltres tenim una petita fama a la ciutat de Barcelona I et ve gent que més o menys et coneix, a part dels col·legues I tal. Però la gent a l'escena underground de la bona I va. Venen Strokes, o grups baixis que són super mega undergrounds però que molen molt, I si tot Déu es gasta una pasta per anar a un concert I omplen. Però després, a l'escena de debò, el que és underground de debò, o sigui, el que és el carrer, anar a un Sidecar un dimecres, al Màgic un dijous, no hi veus tanta gent, veus sempre les mateixes cares. I una miqueta aquest és el problema. O sigui, la gent que està a la música és perquè viu per la música. Hem estat de Singletons, una petita presentació que us hem fet. Si voleu saber més coses de nosaltres, ens podeu trobar a www.singletons.es I allà podeu descarregar-vos gratuïtament el CD, que som així de... Dadivosos. O sigui, que som uns primos, però ho fem per l'amor a l'art I ens agrada. Vull dir, ens agrada regalar el CD I que tothom pugui escoltar la música I tindreu informació de tots els propers concerts. Més o menys aquesta és l'escena. És xunga, però això és rock and roll I és lo maco. En el fons, les relacions turbulentes I tortuoses són les maques I les catxondes. És veritat o no? T'ha agradat, eh? Em podeu abraçar tots.